De la gripa, que és una malaltia i que si l'hem de passar, doncs la passarem. No estic preocupada. Mira, em fa l'efecte que és una enganyifa. És un virus. Diuen que és un virus, però jo diria que és una enganyifa total. Jo ja m'he vacunat, però no de la normal, de la grip normal. És una grip que ha vingut i que hem d'aguantar-nos amb el que hi ha i bueno, l'hem de passar i ja està. Crec que està afectant una mica com una altra grip. Però no penso res, perquè com que no la tinc ni la conec, no me l'han presentat, doncs no penso res, la veritat. Suposo que deu ser un problema per la gent que l'està patint, però inclús l'altre dia vaig anar al metge i em van dir que no em preocupés, que no era una cosa que ara fos immediata, segurament, no ho sé. Penso el mateix que el de la grip comú, és una malaltia que agafa en forma de virus i res més, ni més ni menys que de les altres. Pues jo penso que l'han exagerat una mica, el que passa que encara hem de degustar el procés del que diuen els metges. En la meva opinió sí, perquè n'hi ha molts metges que ho estan dient, que és molt més suau que la grip normal, per tant, s'ha exagerat. Sí, una mica, no? Perquè també s'ha de tindre en compte les altres grips i també afecten i també s'està morint gent per l'altra grip i al fi i al cap és una grip més, el que passa que és nova i s'està investigant doncs, el que pot afectar. No, no, crec que han fet bé, com més informats estem millor. Home, aquestes coses que poden perjudicar la salut pública, pues, s'ha de previndre i a vegades la gent hi ha que fer una miqueta de por per empentar-la, no? Eh? Què més? Ja està.